Vinga, comencem. Peu esquerre per davant, creuem i fem un wave cap a la dreta i creuar, pas, peu esquerre per darrere, punta dreta. Creuem per davant, peu dret, fem un quart de volta i un side shuffle, quart de volta, cap a la nostra dreta. Tornem a començar, amb peu esquerre per davant, creuem, pas, darrere, punta, creuem, pas, shuffle cap a la dreta, peu esquerre, shuffle per davant, crossing shuffle, peu dret a la dreta, un altre cross, un altre shuffle cap a la dreta. Són 3 shuffles seguits. Primer a la dreta, segon amb l'esquerra per davant, tercer a la dreta cap a la dreta. 7, 8, cross, step, darrere, punta, creuem, quart, shuffle al costat, shuffle per davant, shuffle al costat. Roca darrere, peu esquerre, i un kickball cross en diagonal amb el peu esquerre, kick i creuem. Pas, peu esquerre a l'esquerra, toquem amb el dret i tornem a fer un altre kickball cross en diagonal amb el peu dret, kick i creuem. El primer és amb l'esquerra, el segon amb el dret. Tornem-hi, vinga. 7, 8, creuem, pas, darrere i punta, creuem, quart, shuffle i shuffle i shuffle, roca darrere, kickball cross, pas toco, kickball cross, amb peu dret i creuem. Un pas peu dret a la dreta, fem un sailor step, un quart de volta cap a l'esquerra, sailor step, un pas amb el peu dret i un pas amb el peu esquerre. I 2 passos. Vinga, som-hi, fins aquí. Els que no veieu, baixeu el volum, sisplau, una mica, gràcies. Ui, que bé, sentir aquest silenci. 7, 8, creuem, pas, darrere i punta, creuem, quart, 3 shuffles i 3, i el rock darrere i el kickball cross. El pas toco i el kickball cross. Pas, giro, un quart de volta, sailor. Sailor, step, pas, pas. I fem aquí, si voleu, un moment, aquesta part final. Quan acabo de fer el tercer shuffle, ok? Roca darrere, kickball cross, pas, toco, kickball cross, pas, sailor, step, pas, pas. Ok? Fins aquí, vinga, un altre cop. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i 1 i 2 i 3 i 4 rock, 5, 6, kick i cross, pas, toco, kick i cross, pas sailor i 2 passos, pas, pas. Peu dret farem un kickball step, kickball step, un pas més i amb el peu esquerre per acabar el ball, rock davant, rock darrere. Un rock pinxat i tornaríem a començar creuant per davant el peu esquerre. Tot, fins aquí. 7, 8, fem pas, darrere, punta, creuem, un quart, 3 shuffles seguits, el rock a darrere, el kickball cross, pas, toco i kickball cross amb el dret, un pas, un sailor girant, 2 passos, kick, un pas i el rock pinxat, rock i rock. Te falta un pas més, Per davant, peu esquerre, 7, 8, creuem, pas, darrere i punta, girem, 3 shuffles, 1 i 2 i 3. Kickball cross, peu esquerre, pas toco, kickball cross, peu dret. Pas i sailor girant, quart de volta, 2 passos, kick, un pas més i rock davant, rock darrere. Aquí, estem a punt de començar la tercera paret, hi haurà l'únic tac del ball. Hem de fer amb el peu esquerre, pas endavant, quart de volta, i pas, quart de volta. Pas, quart, pas, quart. I torno a començar tercera paret una altra vegada al principi. Som-hi, 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, cross shuffle, shuffle, rock, kickball cross, step, touch, kickball cross, step, sailor, step, step, kickball, step, step, rock. Començo per davant. Davant, 2, 3, punta, girem, i shuffle, side shuffle, amb kick. Pas toco, kick, pas sailor, 2 passos, kick, un pas més i rock. Començo i davant, 2, 3 i punta, giro escenari, amb shuffle, rock i kick, i pas, toco, kick, i pas, sailor, step, kickball, step, pas, rock i l'última, per davant, esquerra, 2, 3, 4 i 1, 2, shuffle, carrereu, rock i kickball cross, pas, toco, kickball cross, pas, sailor escenari, step,
kickball, step, rock, comencem de nou. Sí?